Farem un experiment senzill, però molt curiós, que es diu l'aire que no es veu. Necessitem un bol de vidre, un got de vidre, aigua i tovallons. Ara ho explicarem pas a pas. Primer, omplim el bol d'aigua. Segon, agafem el tovalló i el posem al fons del got. I tercer, posem el got al fons del bol. Ara farem hipòtesis. Primera hipòtesi, l'aigua es tornarà verda. Segona hipòtesi, el tovalló absorbeix l'aigua. Tercera hipòtesi, el got flotarà. Quarta hipòtesi, el tovalló s'arrucarà i caurà. Què ha passat? Que l'aire ha fet que no entrés l'aigua i el tovalló continua sec. Com a la pel·li dels Pirates del Caribe quan caminen sota l'aigua amb una barqueta respirant l'aire de vidre.